14F, eleccions catalanes, l'enèsima ingerència de la judicatura a la política catalana. Unes eleccions il·legítimes d'origen. Són fruit de la destitució d'un president per penjar una pancarta. I han estat doblement imposades, perquè el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, seguint els dictats del govern progressista i en particular del PSC, va decidir mantenir-les en plena tercera onada. Sens dubte, això explica l'ambient de desinterès, de fàstic, d'una porció molt significativa del poble català, que es plasmarà previsiblement en una altíssima abstenció. Però a més, quines són les opcions que se'ns plantegen pel 14F? Bé, el bloc espanyolista aposta clarament per l'operació Illa, és a dir, com aconseguir allò que no es va aconseguir amb el 155, amb les eleccions també imposades del 21 de desembre, amb les ingerències judicials per bloquejar diverses investidures, un govern presidit pel PSC amb el suport dels comuns, reeditant el govern progressista que tenim a la Moncloa i que tanqui per dalt la crisi territorial. Aquest seria l'objectiu principal. A la seva manera, en aquesta operació, encara que a la campanya, òbviament, ho neguin, però Esquerra Republicana estaria disposada a participar-hi. Sobretot si finalment a la carrera electoral és l'Aragonès qui queda el primer i pot optar a ser el nou president, en aquest cas amb el suport del PSC i els comuns. L'altra gran opció seria reeditar un govern independentista, és a dir, amb Esquerra, amb JxCat i la CUP com a suport parlamentari o fins i tot dins del mateix govern. Un nou govern processista, però en clau també de restauració de la normalitat autonòmica, és a dir, de tornar a la negociació amb l'Estat, de posposar el dret a l'autodeterminació a un impossible acord amb l'Estat, o a una també impossible i reaccionària intervenció de la comunitat internacional al conflicte català. Ni una ni altra diuen res molt diferent respecte a un tema prou important, que és la crisi sanitària i econòmica. I realment és que no poden fer-ho, perquè un i altre bloc són responsables directes d'aquest crim social que estem patint, de no reforçar el sistema públic de salut, de no prendre mesures que toquin els interessos de les grans empreses i de les grans fortunes per resoldre els problemes d'habitatge, de desocupació o de pobresa. Els governs de Moncloa i de Palau no han fet res de diferent un de l'altre en aquest tema. La idea de que són més del mateix, els mateixos de sempre, que és molt semblant a aquell no ens representa, amb el que es va obrir la crisi del règim del 78 amb el 15M, torna ara a aparèixer al cap de molts joves, de moltes treballadores, treballadors. I mentrestant, la dreta populista de Vox vol fer negoci amb aquest clima i ofereix una alternativa reaccionària i demagògica carregada d'un discurs i de propostes racistes, espanyolistes, homòfobes. Però què hi ha a l'esquerra per poder aturar aquesta restauració autonòmica i l'extrema dreta que vol treure partit? Sorprèn que en un moment així la CUP hagi optat no per radicalitzar cap a l'esquerra la seva proposta, no per aixecar un programa obertament anticapitalista i de denunciar els partits responsables d'aquesta crisi, governin al Palau o governin a la Moncloa, sinó justament per un curs de moderació que no se sap on acaba. Quan el processisme s'ha mostrat com un full de ruta que condemnava a la frustració les aspiracions democràtiques del poble català, avui és la mateixa CUP la que reprèn un full de ruta basat en la desobediència institucional, un nou referèndum, forçar la negociació amb l'Estat, la intervenció de la comunitat internacional, Quan les polítiques criminals del mateix processisme i del govern de la Moncloa es demostren com el típic programa social-liberal amb rostre progre, la CUP tendeix la mà a uns i altres per pactar algun tipus de programa de reformes que esté contingut al marc legal i autonòmic vigent. La porta oberta que es deixa a ser part del següent govern, sigui aquest un govern progre d'Esquerra i els comuns, o un govern indepe, com va tornar a suggerir el mateix Riera en el debat de Televisió Espanyola, deixa la CUP a la cua d'una part dels partits del règim, en aquest cas del règim català, que comencen a acumular un desprestigi cada vegada més gran. Per això aquest 14F, des del corrent revolucionari de treballadors i treballadores, des de la CRT, estem cridant a l'abstenció o al vot nul. Un vot de denúncia a unes eleccions que estan imposades, però també davant la falta d'una alternativa d'esquerres que lluiti per un programa anticapitalista, pel desenvolupament de la mobilització social amb la classe treballadora al capdavant per poder imposar aquest programa i que lligui aquesta lluita anticapitalista amb una lluita independent del conjunt dels partits del règim del 78 o del règim català per poder conquerir justament el dret a l'autodeterminació.
Des d'aquesta perspectiva, cridem al vot nul i l'abstenció i fem una crida a tots els sectors de l'esquerra política i social, de l'activisme, que es troben en aquesta mateixa situació d'absència d'una proposta que realment sigui rupturista i que els representi, a debatre i trobar les vies per poder construir una altra esquerra sota aquestes coordenades.